Fa una nit clara i tranquil·la, hi ha la lluna que fa llum. Els convidats van arribar i van omplir tota la casa de colors i de perfum. Heus aquí de Blancaneus, en Pulgarcito, els tres porquets, el gos Snoopy i el seu secretari, el Billy i en Simba. l'Alibaba